Quan vulguis, torni endavant. Vinga, preparats. Va, que patirem. Vaig conèixer un gripau blau, babau. Es creia ser de veritat. Oh, res més que un príncep encantat. Res més que un príncep encantat. Molt bé! Un punt pel grup de l'Empar i el Xavi. Heu quedat a l'evidència en aquest moment amb el gripau blau. Per què no has fet trampa? Has Pete picat molt Lisi, d'hora, 0. Empar, Xavi, 1. Seguim. Mireu allà dalt en els estels que hi ha. És un gros animal que en bicicleta va. És un elefant i doncs què us penseu? Sí. No. Has fet una pausa i per tant anat errònia. Una petita enganyifla. Has fet una pausa errònia. És com un penalti. Pots tornar a parar un altre moment, sisplau? Pots tornar a parar un altre moment? Seguim. Mireu allà dalt en els estels que hi ha. És un gros animal que en bicicleta va. Perdó. Elefant i doncs què us penseu? Té una cua al darrere i una trompa pel davant. Molt bé. Ens hem estalviat un petit Amb ridícul. l'elefant en bicicleta. Però fa falta. Seguim endavant amb el concurs. Ara una cançó un pèl més dolceta. Peix peixet en el fons de l'estany. Vinga a fer bombolles, vinga a fer bombolles. Peix peixet en el fons de l'estany. Vinga a fer bombolles. Aquest hem fracassat. Com un capsigrany. Bombolles? Inventa't alguna cosa. Com un capsigrany. Com un capsigrany. Vinga a fer bombolles. Vinga a fer bombolles. I anar a nedar? Quasi. Ai, a Per veure, anar a passeig. No. empat a 1. Continuem endavant amb el concurs. Per quants carrers l'home haurà de passar abans que se'l vulgui escoltar? Digue'm quan març li caldrà travessar abans que es pugui Molt bé. Anem per bona. Poder descansar. Però la donem per bona. Sí, la donem per bona. 2-1 a favor de l'equip de la Lis i la PT. Aquesta... Els pèls, Aquesta no sé una entonada, però bé. Un del 7 de mar, va. Sempre originals. Va 7 de mar. Quan jo tenia 4 anys, el pare em duia a la barca i em deia quan siguis gran no et fes mai de la calma, no et fes mai de la calma. Temporal. Que és maredal temporal. Ha sigut bé. És veritat. Ara, només hem sé que algú Home, fa de coaching d'ell. No. Ho teníem Ara mal justament entès. hauràs de canviar de grup, eh? Va, 2-2, Ho teníem mal entès. Nosaltres dèiem que Seguim, s'havia. Jordi. Ara què cantaran, ara? Ara en farem una cumba per excel·lència. A més, avui hem descobert que a la Melero li agrada molt aquesta cançó. Pav era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Hi havia un nen petit Que se n'anava Has de debutar l'Empar. a la platja, tot jugant de sol a sol. Tots dos van preparar un viatge molt llarg. Volia anar a veure món travessant el mar. Molt bé. Moltes gràcies.
Anem empat a 2 i aquesta cançó l'han desempatat l'Empar i el Xavi, per tant 3-2. Però jo no sé què tan vells. Queden 4... Ja no passa res. Ostres, aquesta l'has endevinat aviat, eh? Era un moment musical, Peté, no 3 minuts de programa i, per tant, possiblement tindrem temps d'entonar 3 cançons més. Va, doncs anem a passar ja les cançons aquelles que hem comentat que es feien al final de l'autobús. Al final de l'autobús. Quan ens barallàvem per arribar a la darrera filera. Som-hi. No en sé cap. La terra humida escriu nena, estic boig per tu. Jo me la sé malament. Em passo els dies esperant la nit. Empar, Xavi? No, sóc jo. Pensa que no és Celia Cavall, no és Celia... Tu que estimar, si que estàs tan lluny, servir-li acabat. Celia Cavall? Molt bé, molt bé. Hem d'arribar al desempat. Desempat ara, Queden ja 2 minuts i escaig de programa, Jordi. Tenim Vinga, va. 2 cançons més. Desempat. Va, desempat. Vinga, va. Celia Cavall. Què és això? És que aquesta, com que té un error, a mi em posa nerviosa. Caus a terra molt avall, creus que no te'n sortiràs, però amb els mesos te n'adones que tornes a començar. I a força de molt de caure i de tornar-te a aixecar, veus que les coses no canvien, però ja no ets qui eres abans. No em digueu que ens quedarem en blanc al final del programa. Ha cantat tota la primera estrofa. A veure, una mica... He estat ja 5 o 6 i sóc el que ara tinc. No vull pensar en el que arribarà demà. És únic, repetirà. Penso que el cor ja no Para de bategar. Diu que em llencis, que em pensis que Escolta, ha estat un empat molt merescut, un empat molt merescut. Nosaltres acomiadem aquí el programa. Albert, moltíssimes gràcies per portar-nos aquest El cançoner de tothom, perquè realment és el cançoner de tots, amb el que tothom es pot sentir identificat, amb aquelles cançons amb què vam aprendre a llegir en moltes ocasions, amb les que vam aprendre a estimar, amb les que ens vam independitzar potser dels nostres pares, aquelles cançons dels primers concerts. Sí, molt bé, un fair play. Nosaltres acomiadem aquí, tornarem dimarts i gràcies, Jordi. Quina cançó ens poses ja per acomiadar, mentre els nostres espectadors també comencen a entonar aquestes cançons de tota la vida? Adéu. Fa una nit clara i tranquil·la, fa una lluna que fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa de colors i de perfums. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és